La Carmanyola Picant és una empresa nascuda a Terrassa que es dedica a fer reunions de tàpers secs. Es diferencia de la competència perquè aposta per la llengua catalana i el sentit de l'humor i els productes sostenibles i de proximitat. No sempre és possible, però quan es pot, s'aposta per proveïdors catalans o valencians. Per això diuen que són una empresa dels Països Catalans. Abans de la pandèmia, aquestes reunions van viure un moment de glòria, amb bona mesura gràcies als articles estrella, als succionadors. El Satisfyer, el més conegut, es va esgotar per Nadal. Superades les festes, cap al febrer, aquestes trobades es van reprendre. El producte estrella, amb diferència, són els succionadors. Hi ha succionadors de la marca Satisfyer, que és el que ha triomfat, també n'hi ha d'altres marques, i la veritat és que això ha obert molt a les dones de que parlin de sexe, de que no hi hagi problemes amb dir, doncs mira, jo en tinc un i el faig servir, perquè això fins ara no es deia, i evidentment no deien ni que el tenien, i ara una li ha comentat a l'altra i s'ha anat fent, i gràcies a això també han sortit moltes més reunions, perquè diuen, home, doncs que ens l'ensenyin, no el Satisfyer, perquè no només n'hi ha un, sinó que n'hi ha més. I llavors doncs sempre em diuen, sobretot, quan vinguis porta'n molts, que els volem veure tots. I portem tota la varietat que tenim. El confinament va aturar les vendes i les trobades, però amb la desescalada l'interès per aquest producte ha tornat. En les darreres setmanes s'han fet molts comiats de solter o soltera i moltes festes d'aniversari que havien estat posposats durant l'estat d'alarma. Les reunions acostumen a durar un parell d'hores on s'explica el ventall de possibilitats per a tots els gustos i totes les edats. També ofereixen productes d'higiene familiar femenina i tallers per elaborar còctels afrodisíacs.